Moldàvia. Moldàvia n'ha fet una de l'alçada d'un campanar amb el tamarro que han escollit com a guanyador de la Finala Nacionala. I això que és un tema al qual inicialment jo no li vaig donar la importància que realment té. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Alba Visió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc eurofan. Esteu preparats per viure i no només per veure els festivals de música europeus més interessants de l'any? Som-hi! Moldàvia torna amb força enguany. I dic que torna perquè l'any passat van fer les audicions de la seva selecció nacional i van determinar que el nivell musical era tan baix que més valia la pena retirar-se de determinat concurs musical europeu que tots coneixem. Enguany, però, tornava la selecció nacional per la porta gran. El que fins fa poc se celebrava en un recinte petitonet i més aviat cutre, aquest any s'ha transportat al Chisinau Arena, l'estadi més gran del país. I com ho han aconseguit això? La televisió moldava afirma que amb la venda de més entrades, en ser en un recinte més gran, amb més públic, i l'entrada de patrocinadors importants, han permès fer un festival de més qualitat. I el cert és que no estava gens malament. Era prou decent, llarguíssim, però prou decent. I era indiscutible la mà estesa cap a Europa per part de Moldàvia. La Finala Nacionala, la gala final d'aquesta preselecció musical moldava, va ser menys amena del que esperava, però es va allargar 1 hora i mitja més del que estava inicialment previst que durés. Van ser unes 4 hores molt innecessàries per tan sols 16 cançons de les que disposaven en competició. Van fer blocs de cançons de 4 en 4 i entre cadascun d'aquests blocs feien publicitat i feien actuacions d'artistes convidats, és a dir, que la cosa s'eternitzava. I un cop actuats tots els concursants, encara van fer 1 hora més d'actuacions, d'intervals, fins que no van començar a tancar línies i a donar les puntuacions. Podria ser que per una vegada que tenen un gran escenari i que tenen un lloc meravellós per poder-ho donar tot, ho hagin volgut aprofitar al màxim per si de cas la cosa no es pot repetir l'any vinent. O potser és que realment volien demostrar-li a Europa que poden estar a l'alçada i que poden muntar un festival decent amb artistes convidats importants. Hi havia Jamala, per exemple, guanyadora d'Eurovisió per Ucraïna el 2016. Hi havia d'altres artistes eurovisius d'anys anteriors i també la crème de la crème dels antics representants de Moldàvia a Eurovisió. Un altre dels problemes que va tenir aquest festival musical és que no totes les cançons han estat accessibles a les plataformes prèviament a la celebració del festival. Això és un problema perquè vol dir que els oients no podem fer-nos a l'orella de totes les candidates. Unes quantes de les que m'havien agradat sí que hi eren, però n'hi ha d'altres que no les he pogudes anar escoltant perquè no estaven a cap plataforma. I això el que fa és que afavoreix uns artistes per damunt dels altres. Alguns parteixen ja amb avantatge respecte dels altres. De les 16 cançons en total que competien a la Finala Nacional, n'hi va haver 7 que a mi personalment em van agradar molt a primera escolta. Però després, mentre les anava escoltant, em vaig quedar amb 3 cançons principalment. I cap de les 3 era la que va guanyar. La tercera que més m'agradava era Dance and Cry de Katie Rain, una cançó de pop electrònic que té moments de balada. Ni us la comentaré en realitat perquè va quedar 12a. Tot i que en directe he de dir que a mi em va semblar que quedava bastant bé. La posada en escena em va agradar, va estar ben cantada, però bé, probablement no era una cançó gaire competitiva i em vaig quedar bastant sola defensant aquesta proposta. La segona que més m'agradava, en versió d'estudi, val a dir, en versió d'estudi, era el tamarro Pink Margarita de Catalina Solomak. És una cançó molt eurovisiva, un guilty pleasure dels bons, d'aquells que penses una cançó eurovisiva com hauria de ser? Doncs aquesta té tots els ingredients.
Una cançó pop, molt fàcil d'escoltar, de digerir, amb instruments de vent de fons i amb un toc també molt de l'est. Tot i així, amb la posada en escena i amb el directe, va perdre una mica de força. Vocalment, Catalina Solomagno va estar impecable. I de vegades és el que passa amb aquest tipus de propostes, que en versió d'estudi són xulíssimes i en directe punxen una miqueta. Malgrat tot, va aconseguir quedar la tercera en la classificació global d'aquesta Selecció Nacional. O sigui que no està gens malament el resultat. La primera que més m'agradava, la meva guanyadora, era una cançó que també se'n va desinflar una mica en directe. Es tractava del cantant Batxo amb la cançó Tata. Una cançó xulíssima d'escoltar, de veritat, en la versió d'estudi. Estil pop electrònic, cantada en moldau i amb un molt bon drop. Per qui no ho sàpiga, en llenguatge musical, per drop ens referim a un canvi de ritme sobtat, on de vegades tenen més presència els baixos, principalment en música electrònica dance es donen aquests drops. Són moments on sovint es deixa de cantar i pren protagonisme el ritme de fons. En fi, Batxo va portar una proposta molt del seu estil, amb un molt bon drop. El cantant va participar a les audicions de la Finala Nacional de l'any passat en col·laboració amb un altre grup que es deia Carnival Brain. I és que l'any passat ja portaven un tamarro anomenat Semafoare, una cançó que jo a dia d'avui segueixo escoltant a les meves llistes de reproducció. Per tant, sí, era indubtable que la de Batxo seria la meva proposta guanyadora de totes. Això va ser fins que vaig veure la proposta a l'escenari. Va estar molt ben cantada, això sí, això no li treu ningú. Però la persona a qui li va aconsellar a Batxo aquella posada en escena no li volia gaire bé. O potser és que li queia malament. La cançó parla d'un pare que abandona la seva família. És a dir, que és un tema de fons potent. I en lloc de donar-li o de pensar una posada en escena que tingués certa solemnitat, ell va aparèixer damunt de l'escenari amb un osset de peluix. Amb un osset de peluix? Abraçat a un osset de peluix. I després apareixen dues ballarines també abraçades a un osset de peluix. Durant l'actuació fa teràpia amb l'osset de peluix. No funcionava de cap de les maneres. No li ho podia comprar, una cosa així. No es podia prendre seriosament. La veritat és que no em va començar, però gens ni mica. I sobretot perquè quan Batxo va sortir a escena ja havia cantat la cançó guanyadora de la Selecció Nacional i va ser una cançó que no estava en el meu radar, però és que em va deixar bocabadada damunt de l'escenari. I abans d'arribar a aquesta guanyadora, però, deixem acostar-li de la segona classificada. En un segon lloc, per a mi completament incomprensible, hi teníem la proposta de Pavel Orlov, Can't Say Goodbye. Aquesta va estar ben cantada, això els ho dono. Són una banda que portava una cançó una miqueta funky, el cantant té molt bona veu, la veritat, i un color vocal força interessant, diferent. Ara bé, a mi se'm va fer llarga la cançó, llarga i plana. Una banda, tots vestits de negre damunt de l'escenari sense fer gaire més que cantar, sense fer show. Per quedar segona, jo crec que no era, en absolut que no. Però entre el públic i el jurat, doncs no van pensar el mateix que jo. Va ser la segona més votada del jurat moldau i la tercera del públic i del jurat internacional. Per tant, sí que va agradar més del que em va agradar a mi. Ara sí, qui es va endur tots els 12 que es podien dur va ser Satoshi amb la cançó Viva Moldova. Sí, ho heu sentit bé. Viva Moldova. Va arrasar amb les votacions aquesta cançó i, francament, després de veure'n l'actuació, és que ho entenc a la perfecció. L'actuació tenia moltíssima energia, no paraven tots de bellugar-se, no et permetien desenganxar-ne la mirada del show que estaven fent. Estava molt ben cantada. És una cançó claríssimament de directe i no tant d'escoltar-la en plataformes, perquè quan la vaig sentir per primera vegada, honestament no vaig saber què pensar-ne. Sí que li vaig donar un aprovat, justet, però aprovat, però és que quan la vaig veure en directe em va quedar claríssim que era la proposta guanyadora. De lluny, vaja. Val a dir que la versió de les plataformes era diferent que la versió que van interpretar en directe. En directe li van fer un revamp, és a dir, que li van donar unes quantes voltes i van incloure-hi un violí, una cantant femenina... Vaja, que l'havien millorada amb escreix.
És una cançó molt de preselecció de l'est, d'aquestes que no saps si van de debò o no. D'aquestes on la lletra hi posen un popurri de tòpics en moltes llengües i plena de clixés. Una cançó que no pot existir gaire més lluny d'una preselecció eurovisiva. I és que la lletra no té pèrdua, Ojo! Viva Moldova, aloha, adio vida loca, Soroka, Europa, Palma de Mallorca, saluti a tutti, Moldova is on duty, una, nova, República Moldova. Sembla tot molt superficial i molt vida loca i jiji-jaja, però fixeu-vos en la part final, que és bastant clau. Moldova is on duty, una, nova, República Moldova. Una nova República Moldava unida. Aquesta és la clau de l'èxit d'aquesta cançó. Un missatge molt i molt patriòtic que ressona directament en un context on Moldàvia vol tirar cap a una Moldàvia unida. En algun moment, crec que us havia explicat que a Moldàvia hi ha una regió que es diu Transnístria, que està en conflicte des de fa molt de temps, des de la caiguda de la Unió Soviètica, de fet. La regió fa frontera amb Ucraïna i fa molt de temps que té una reivindicació d'identitat pròpia. I, de fet, ells mateixos estan autoproclamats com a estat independent, malgrat que internacionalment no hi hagi ningú que ho reconegui. Fa molts anys que Moldàvia no té a efectes pràctics influència sobre aquesta regió de Transnístria que es va anar apropant de Rússia amb els anys. L'any 2003, Rússia va pressionar perquè Transnístria signés un memoràndum en què passés a formar part d'un estat federal de Moldàvia. Inicialment, Transnístria volia ser reconegut al mateix nivell que Moldàvia i no els feia massa gràcia signar aquest memoràndum, però van acabar cedint a les pressions i van demanar a Rússia que hi hagués presència militar russa durant els propers 20 anys per a protegir-los. En aquell cas, qui es va acabar fent enrere del tot va ser Moldàvia, pressionada per la comunitat internacional i pels Estats Units, perquè no volien tenir tropes russes tan a prop de les fronteres. El conflicte, per tant, porta molt de temps en stand-by, bastant congelat, perquè les converses s'han reprès i s'han suspès diverses vegades. Actualment, tothom reconeix que Transnístria pertany a Moldàvia, fins i tot Rússia, que encara hi té tropes a la regió i efectius per tenir cert control d'aquella zona. Després de l'annexió de Crimea per part de Rússia el 2014, Transnístria va demanar ser russa, directament formar part de Rússia. No ho són. I el conflicte encara és latent. Per exemple, Transnístria suposa a acceptar una educació en romanès i l'educació es fa en moldau i en rus. El que passa és que, segons els filòlegs internacionals, no es reconeix el moldau com a llengua, sinó que diuen que tan sols és romanès escrit en alfabet ciríl·lic. El cas és que la invasió russa a Ucraïna el 2022 no ha fet pas que la situació millori. Ucraïna va tancar totalment la seva frontera amb Transnístria i això impedeix que el gas rus que utilitzava la regió pugui arribar-hi, la qual cosa va portar a una greu crisi energètica que es va resoldre mitjançant acords amb Moldàvia per al subministrament de gas. Les autoritats de Transnístria, de fet, diuen que els moldaus actualment estan violant les llibertats i els drets humans a la regió. Però darrerament, com que no està ni de lluny clara la victòria de Rússia a Ucraïna, hi ha una certa tendència a Transnístria de començar a dubtar també del fet de voler ser russos. I en paral·lel tenim a Moldàvia, que està fent esforços titànics, que voldria formar part de la Unió Europea. Tot plegat fa que la victòria d'una cançó patriòtica que es diu Viva Moldova, que parla de la nova República Moldava unida, tingui un altre sentit completament diferent a la tonteria que ens podíem pensar que era d'inici. Per tant, aquesta proposta moldava no ens deixa pas indiferents. I he de confessar que quan l'he començat a escoltar en plataformes, malgrat la temàtica patriòtica, és una cançó que fa festa. Al proper episodi us parlaré d'un altre festival de música una miqueta menys polèmic, potser que el de Moldàvia, com és el Malta Eurovision Song Contest, que va guanyar una cançó que, però, no desperta consens.
Així que estigueu atentes i atents. Fins ben aviat!